conèixer aquí les noves piscines, el fitness, la seu del Club Muntanyenc, aquest hotel, el nou ajuntament i tantes coses. Aquí, en aquest moment, només un record i un agraïment. Un agraïment molt especial a tots els veïns i veïnes de Sant Cugat, però d'una forma molt i molt i molt especial als veïns de la Rambla del Celler i als veïns del carrer 2 de Maig. Perquè si els altres hem vist aquestes obres, doncs com anàvem avançant, i ho veiem de pas, ells les han viscut en primera persona. A tots ells, moltíssimes gràcies per la seva paciència i espero que ara, veient el resultat, pensin que ha valgut la pena, com penso que tots ho veiem d'aquesta forma i estem contents i il·lusionats del resultat.